tenir a Josep i a la seva muller. Ah, són precisament ells, la glòria de la raça de David, la verge que els profetes compten que ha de néixer el Messies Redentor. Josep i Maria no han d'arribar a Betlem, m'entens? Sí. Tu segueix-los mentre jo baixo a l'infern, apel·lant Satanàs. Sí. Espera't, Lucifer, i per què no hi baixo jo? Ja fa estona que estic molt de fred i em convindria acostar-me a les flames i escalfar-me una mica. Fes el que et dic! Sí. I Lucifer va ser tot parlant. No, que tinc fred entre la neu
cremem. Van apostar per cremar, Ja tenim el primer. Ara, el de baix. Què feu? Ens esteu remetent al pont i hem de passar-hi amb altra mà. Deixa'ns tranquils. Ai, pobre de mi, són els mateixos dimonis d'abans. Defensa el passarell! De valents com tu en tenim les calderes plenes. Agafa el bol, Lucifer! Així, així! Aquest és el que m'ha remolcat per la neu. Jo em vaig agradar. Ai, ai, ai! Dimoni! I el sardonet fugir perseguit per diables portadors. Però el camarà corria per perdre la vista. Oita, el dimoni! Em pot sucarrimar! I tu tens por del dimoni? Una mica, força. No cal temer el dimoni si es té confiança en el Senyor. Cal només una cruna de fe per vèncer el seu poder. Ben mirat, ja m'ha passat la por. Per demostrar-ho, el rebelde va donar mitja volta. Després camí tan de pressa com havia vingut i això va ser que era la feina tenia de lluitar. Venga, Martí! T'estrangularé i et llançaré a baix, al riu. No, no ho aconseguiràs, perquè l'arcàngel Sant Miquel m'ajudarà i ell té el poder de Déu nostre Senyor. Calla, calla, la xublolla. En sentir el nom de Déu, Lucifer feu un salt enrere. Déu meu, on passarem la nit? No t'amoïnis, Josep. Als afores hi ha una estaca que ens servirà de futur. Ho heu sentit tots? Passarell, Sardonet, ho heu sentit? Sí, amo, i n'estem meravellats. Para, no enganyem si ningú. Per què t'has enganyat, Judit? Jo abans no volia que anessin a enlloc al passerell, però aquesta nit el meu cor ha canviat. He vingut per dir-vos que tots els camins són plens de pastors que van a la vila per adorar l'infern marí. I també hi anirem nosaltres, oi, rabadans? Jo li portaria una ovella ben blanca. Jo li portaria formatge de mató. Jo li ofrenaré les colades més dolces que hagin sonat mai del meu flabió. I ara, Judit, passa el davant amb en passerell. Tu, Sardonet, vine amb mi. I no en sortirà el dimoni per algun revolt? Estigues tranquil. Des que ha nascut el fill de Maria, el diable no té res a fer.
Thank you.